Saps què? Mira, dona una volta. Va, anem a veure. Hola, soc en Dargoku i ara mateix tinc un problema. El cas és que estava donant una volta per Granollers. És normal, visc a Granollers. I m'he trobat uns agents al cos i els he començat a seguir. M'avorria. Què voleu que faci? Aleshores, se'ls han caigut uns quants fulls i no sé què. Els he agafat, no s'han donat compte i fins que al cap d'una estona que encara els seguia s'han girat, m'han vist i m'han començat a perseguir. He vingut cap aquí corrent i no sé. Estan fora, fa un moment m'han enviat uns quants missatges de seguiment o jo què sé per trobar la meva posició. Res. Estic fatal. Vale. Tercer avís, desallotgi la vivenda i que vagi amb ells que estan fora. Que s'ho creuen. Oh, espera. L'Ikari em va donar un disc. On és? Allà? No. Allà. Tampoc. Oh. Aquí. Sí, és aquest. Oh, pel cap. Bé, el cas és que aquest disc fa que el que jo rebo en aquest mòbil ara no me'n recordo. Bé, però és igual, fa que se'n vagin. A veure, on em va donar les instruccions? No. Aquí. Bé, obrir el disc, sí, ja està. Inserir contrasenya, sí. Sí. Vale. Obrir carpeta blava. Carpeta blava, sí. I... Vale. Executar. Carregar... Bé. Bueno, mentre es carrega, voldria comentar que la pàgina té alguns errors, com que a vegades no et deixa loguejar i que el canvi d'imatge tarda molt. Bé, ja està. Bé, ja està carregat. Error. Ahí me ve poco yo. Vale. Fotre una bronca quan el vegi. No vull obrir. Si no faig més vídeos, si no dono més activitat, serà que m'han atrapat. Bé, adeu.